Dues dones es van acostar a Ifigènia. Li feren acotar el cap, li amullaren els cabells i els hi tallaren. Quan una d'elles li encetà accidentalment la pell, Ifigènia xisclà. Evidentment, Clitemnestra no és una comèdia, però tampoc és una tragèdia a l'ús. Una tragèdia és una cosa molt forta, evidentment aquesta és molt forta, però jo crec que quan vengueu a veure-la, que heu de venir a veure-la, el que vos trobareu és un personatge que va oscil·lant, perquè hi ha parts, diguéssim, que són inclús molt dolces, hi ha parts que són molt atractives, i el que es trobaran és una història d'una mare que lluita per defensar la seva filla davant d'un fet imminent, que és la mort, la possible mort d'aquesta. És una dona que no accepta les coses com són i lluita perquè siguin d'una altra manera.